Hola, bona tarda. Avui el que veurem ara és un conjunt d'exemples relacionats amb la signatura de xarxes i serveis. I bueno, començarem amb un primer exemple on veurem com es fa l'assignació d'adreces IP, com es creen subxarxes, i després, en els propers exemples, veurem càlcul de retards, en aquest cas de transmetre un paquet sobre diferents enllaços i també la transferència d'un fitxer. Comencem per l'exemple del primer exemple, que podeu veure les transparències que estan adjuntades amb aquesta pàgina web, i ens plantegen el següent escenari. Ens plantegen una xarxa formada per un router on estan connectats dos ordinadors, el B, el C i un altre aquí. I ens demanen que assignem adreces que creem les diferents subxarxes i assignem adreces IP a les diferents interfícies de xarxa de cada dispositiu. En concret, ens donen el següent rang d'adreces IP per configurar la nostra xarxa. Com procedim? Bé, primer de tot hem d'identificar quantes subxarxes tenim en conjunt. Podem veure que en tenim tres. La subxarxa 1, S1, la subxarxa S2 i la subxarxa S3. Recordeu que una subxarxa bàsicament ve definida per cada interfície de xarxa del router. En aquest cas, el nostre router té tres interfícies de xarxa i per tant defineix tres subxarxes. Així doncs, el primer que hem de fer és ser capaços de posar un nom, una adreça de xarxa, a cada una de les subxarxes. Com en tenim tres de subxarxes, necessitarem 4 bits, és a dir, 2^2 bits, per poder anomenar aquestes tres subxarxes. Per tant, anem a agafar aquests bits dels bits que tenim disponibles. En concret, tenim la màscara del rang d'adreces IP /28, per tant, vol dir que tenim 4 bits de host disponibles per definir les diferents subxarxes, i dels quals en podem agafar-ne dos per als diferents noms. Per tant, a la subxarxa S1 podríem identificar-la fent servir aquests dos bits d'aquí. En concret, podríem identificar-la amb la seqüència de bits 00 i deixar els dos últims bits per anomenar els diferents hosts, on aquests dos bits poden agafar 4 valors possibles, on això seria l'adreça de xarxa de la subxarxa i els dos bits seria l'adreça de broadcast d'aquesta subxarxa. Per tant, la subxarxa S1 la podríem identificar amb l'adreça 168.1.0/, com hem agafat dos bits, hem d'augmentar de 28 a 30. L'adreça de broadcast en aquest cas seria la 192.168.1, amb els dos últims bits a 1, seria aquesta combinació d'aquí, i per tant tindríem l'adreça .3. Referenciat a la màscara, que és /30. I ens demanen també que assignem dues adreces IP a cada interfície de xarxa. En aquest cas en tenim una aquí i una aquí. Podríem assignar bàsicament l'adreça 1 a l'ordinador A, que seria 192.168.1.1, i l'adreça 2 a la interfície del router. I d'aquesta manera tenim configurada o anomenades les adreces de xarxa i broadcast d'aquesta subxarxa i dues IPs per cada interfície. El procediment per ficar adreces IP a la subxarxa 2 i subxarxa 3 seria exactament el mateix, i bàsicament podem a la subxarxa 2 assignar-li els bits en vez del 00 una altra combinació, que podria ser la combinació 01,
I d'aquesta manera podríem trobar també les adreces de subxarxa, broadcast i l'adreça IP de cada cas. En concret, si només detallem l'últim octet, tindríem 1.1.0.0.0.1 per l'adreça de xarxa. Això serien els dos bits que ens identifiquen la subxarxa. Per l'adreça de broadcast tindríem també el 1.1, els 4 zeros, els mateixos dos bits que identifiquen l'adreça de subxarxa i els dos últims bits a 1. I les altres dues combinacions intermèdies, podrien ser la 0.1 i la 1.0, seran per les dues interfícies de xarxa. En aquest cas, aquesta d'aquí, podríem fer servir la combinació 0.1, de manera que ens quedaria 192, 168, 1, i això en binari seria la combinació 0.1.0.1.0.1, que correspon a 5, el valor en decimal número 5. I aquesta adreça IP d'aquí la podríem assignar al valor 0.1.1.0, que correspon al valor 6. I amb això simplement caldria repetir el mateix procediment per la subxarxa S3, que li podríem assignar els dos bits 1, per exemple, per identificar-la, aquests dos bits d'aquí que fossin 1, i repetir el mateix procediment. I amb això acabem aquest exemple.